Però molt content de poder sumar la primera victòria sobre aquí a casa i donar l'alegria a la gent que ha vingut al camp. Sabíem que si seguíem treballant en aquesta línia al final la victòria arribaria, perquè portàvem ja els últims partits de la primera volta i el primer de la segona, competint molt bé i estan perdent els partits per detalls. I bueno, sabem que tenim l'objectiu de salvar-nos molt lluny, però tampoc tenim res a perdre, i ara vine que es quedem a Palamós, intentar sumar els 3 punts i enganxar-nos l'altre cop a la lliga. Força suport.